Todas las empresas, al pasar a trabajar online o trabajar de manera híbrida, necesitan traspasar todos sus sistemas a la nube. El Instituto Tecnológico de Barcelona realiza una propuesta a través de Nubulet de cómo hacer ese traspaso a la nube de la información de una manera rápida, pero también de una manera escalable y replicable. Nubulet es la implantación de un centro de procesamiento de datos en un contenedor de reducidas dimensiones y que se pueda replicar en cualquier otro sitio donde podamos ubicar este contenedor. Esto aparte proporciona soluciones a diferentes problemas que teníamos, por ejemplo, en el sistema educativo. Determinados centros educativos que no tienen suficiente potencia de cálculo podrán utilizar Nubulet para, por ejemplo, entrenar inteligencias artificiales o escuelas de arte, por ejemplo, hacer renderizados de imágenes, vídeos, etc. Podem experimentar en xarxes complexes, simular ciberatacs, executar entorns de realitat virtual. Tot això ho podem fer des del lloc que vulguem, com ho vulguem i amb el dispositiu que vulguem. Aquesta és la màgia dels clouds privats. Esborren les barreres d'accessibilitat i democratitzen l'accés als recursos. A més, ens dona la possibilitat de plantejar situacions molt dinàmiques i realistes semblants a les que ens trobem en un entorn professional. Això permet als nostres alumnes experimentar sense traves, incrementant la seva motivació i facilitant la innovació als processos d'aprenentatge. Como profesora especialista en frontend, participé en la definición inicial de los componentes, del alcance del proyecto, para ayudar a los alumnos a definir una estrategia. Ellos fueron resolviendo todos los problemas de manera autónoma y alcanzando, logrando el desarrollo completo del proyecto. Proyectos transversales como estos ayudan a los alumnos a tener un primer contacto con el mundo laboral y además ponen a prueba todos sus conocimientos adquiridos. Por lo tanto, son realmente importantes. Bueno, en Nubulet hem après a treballar en un entorn real de treball, hem millorat i perfeccionat tot el que té a veure amb l'informàtica i per ara, en la nostra curta carrera com a programadors, és el millor que hem fet. Participar en aquest projecte innovador ens ha donat l'oportunitat de treballar amb noves tecnologies i ha sigut molt important per aplicar els coneixements que a classe hem après i poder apropar-nos més al món laboral. Me ha encantado el hecho de poder formar parte de un equipo de desarrollo a nivel profesional. Me ha parecido muy interesante poder actualizar una aplicación funcional aquí, en el instituto, a nivel educativo. Treballar en un entorn real és molt diferent a treballar a classe perquè els aspectes de treball són més profunds i tenir un contacte amb l'empresa ens ajuda molt per aprendre. Estem molt agraïts d'haver pogut participar en aquest projecte que transformarà l'aprenentatge dels estudis informàtics. Nubulet és una potent eina que ens permet innovar en la manera en què formem els futurs i futures professionals de la informàtica, aprofitant al màxim els avantatges dels sistemes virtualitzats.